ben guardada d'aquestes festes, la tenim ara mateix a l'escenari. Aquí és Nadal? Aquí és Nadal i estic content. I a més hi ha una web que s'ha estrenat avui, que és aquiesnadaliesticcontent.cat. La pegatina! Vinga! Aquí és Nadal i estic content perquè se m'han trencat les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala. Aquí és Nadal i estic content perquè se m'ha acabat l'eufòria i tot el que volia fer no ho tindré si no m'ho tornes. Aquí és Nadal i estic content perquè he perdut totes les ganes i els sopars amb els amics m'aporten més que 10 Nadales. Aquí és Nadal i estic content perquè m'atrauen les maneres deixant de banda els no sé què i confessions a cau d'orella. Aquí és Nadal i estic content perquè anar fent ja no és la idea i coneixent-me tan intens no buidaré les hores tendres. Aquí és Nadal i estic content perquè el caliu no se'ns atura, la bogeria que hem après ens fa tossir com una mula. Aquí és Nadal i estic content. Publicitat. Ara tornem. Fins ara.